De vers les 12 del migdia i fins a les 5 i mitja del capvespre han tancat Cala Comtessa, Cala Xinxell i la platja del balneari d'Illetes a Calvià. La capacitat permesa per garantir les mesures de seguretat s'ha superat i s'hi ha prohibit l'entrada. La policia local ja ha tallat també els accessos amb cotxe. I a Palma, a les 12 i mitja, ha tancat Cala Major. L'ocupació, que és de 1.250 persones, ha arribat al 90%. Finalment ha reobert abans de les 5 de l'hora baixa. I mateixa imatge avui a la majoria d'indrets de Mallorca. Diumenge, 16 de maig, i la platja tan plena com si fóssim a l'estiu. En alguns indrets de l'illa el termòmetre ha superat els 30 graus i per això molts mallorquins han vingut a refrescar-se a la vorera de la mà. Està ràpida, plena de parasols, geleres i tovalloles. Sembla un dia d'agost. Molt de calor i moltes ganes, sí, sí, sí. Sí, moltíssima, moltíssima. I s'agraeix un pot venir i que mos tingui un pot d'aire. El vent del sud-oest també és animat a practicar el windsurf. La gent assegura que la platja se senten més lliures, mantenen la distància de seguretat amb els banyistes i gaudeixen d'estones sense mascareta. Sí, la verdad es que había muchas ganas de playa. Se necesita esto, transmite buena energía. Els nins també s'ho han passat bé fent castells d'arena, jugant i nedant, un dia amb família i amics. Pues hem vingut a la platja a nedar. ¿Cómo está el agua, Luna? Fría. Está muy fría. Está rica, pero hace muy buen tiempo para aprovechar esto, sí, muy bien. Avui altes temperatures i també radiació del sol molt elevada. La crema protectora ha estat indispensable per no cremar-se.